No, però no té sentit. Si és dels 90 cap enrere, no sobra. No, però tindrà més valor. Si és el moment, o compres un moment i no sobra, tindrà més valor. O no, perquè això no valdrà res. Abans nosaltres no col·leccionàvem. Abans teníem joguines per jugar i prou. Però ara ja saben que a Winnie the Pooh, tu saps que és una de les franquícies de Disney que més li funciona. O sigui, i em va dir, tinc una exnòvia que sé que té una Mega Drive a la caixa sense tocar, anem a parlar amb ella i segur que te la ven. I me la va deixar a un preu. La fascinació que tenen els infants per tenir això, el seu rentaplats, el seu assecador, que dius, però són coses del dia a dia, per què vols? I avorrides. Clar, no? Quina fascinació hi ha amb això? I la meva filla em flipa perquè es pot passar una hora jugant a una cuineta i dic, ei, què tal? Benvinguts. Estem una altra vegada a Figueres, concretament al Museu del Joguet de Catalunya. Què tenim aquí? Doncs tenim joguines de tota la història, des de la prehistòria fins a l'actualitat, i peces molt úniques. Gent important que ha donat el seu llegat, les seves joguines, per ampliar la col·lecció d'aquest museu. Tenim l'os de peluix de Dalí, tenim disfresses a presentadors de televisió de TV3 i tenim això, un recorregut pel món de l'oci des dels seus inicis fins a l'actualitat. Si voleu, m'acompanyeu i ho descobrim plegats, amb tot un expert en aquest tema. Entrem? Tenia moltes ganes de venir a gravar aquí al Museu del Joguet i vaig pensar una persona que realment li agradi i li apassiona el joguet, com és el teu cas. Sí. Perquè tu tens un canal que en part està dedicat a això. Sí, de fet, va ser un dels motius pel que vaig començar el canal. Va ser parlar d'aquelles joguines dels anys 80 i 90, són els que em toca a mi, i explicar una mica la història que hi ha darrere aquestes joguines, no quedar-me en el te acuerdas de on aquella cosa, no? Sinó explicar la història, l'empresa que hi havia darrere, i com es va arribar a fer popular, i sobretot m'agraden les que estan fetes aquí a Espanya, no? Crec que són les grans oblidades. Sempre ens en recordem d'Estats Units i ens oblidem de lo que es va fer aquí, que es va fer molta cosa xula. I tu havies vingut abans, aquí al Museu del Joguet. Quin record en guardes? Doncs vaig vindre fa molts anys, lo típic de vindre a Figueres i fer el típic, no? Anar a veure el Museu Dalí, anar al museu d'aquí del Joguet, i em va agradar, quan vaig anar em va agradar, però ho tinc una mica oblidat, i recordo vindre amb el col·le. Era visita, recordo, obligada amb el col·le. Tu en tens a Covis? Mira, just aquest, Tens aquest? aquest el petitó, que no és petitó, just aquest el tinc, jo crec que és una dels icones pop més important dels 90 de la nostra generació. Això sí. Ara que s'acosten les dates de Reis i tot això, et voldria preguntar quin va ser el teu regal de Reis que vas dir, buah, és el que més il·lusió m'ha fet en tota la meva vida. Pues fixa't que just abans d'ahir s'ho vaig preguntar al meu germà, perquè no ho recordava. Jo recordo algunes joguines que em van marcar molt, algunes coses, però li vaig dir, hosti, no recordo aquell gran joguet, no? Aquell gran... I em va dir, com que no? Va ser la Nintendo. I vaig dir, hosti, si és veritat que aquell potser va ser el millor regal. I la conserves? Sí, no. Ma mare la va regalar, al igual que moltes altres coses, però t'he de dir que en el meu 30 compleanys la meva dona em va regalar la Nintendo. Jo vaig passar, sempre ho explico, vaig passar dels 8 bits a la GameCube. O sigui, entremig només vaig tindre ordinador. Jo no vaig tindre PlayStation, no vaig tindre Super Nintendo, no vaig tindre Game Boys, jo no vaig tindre portàtils fins la DS, fins que me la vaig comprar jo. Un amic meu em va dir, tu vols un... abans de que hi hagués el boom dels preus de la consola. I em va dir, tinc una exnòvia que sé que té una Mega Drive a la caixa sense tocar en un armari. I allà està. Si anem a parlar amb ella i segur que te la ven. I me la va vendre i estava a un armari super ben conservada, amb la caixa, amb els seus cartrons, amb el pòster de Sonic, amb 2 jocs, i me la va deixar a un preu immillorable. Abans nosaltres no col·leccionàvem. Abans teníem joguines per jugar i prou.
Però ara ja saben que si pots col·leccionar i pots anar marcant, ojo, Clar, que ja no sé si són tant els fills que volen col·leccionar o són els pares que... Això tu m'ho diràs, Jo he fet col·leccions per la meva filla, sí. Jo amb Mr. Potato. Sí, però una versió una mica... Clar, però tu saps que Mr. Potato, l'original, era una patata de veritat, no? Sí, l'únic que venien els complements per enganxar-los. Només venien els complements i tu tenies que fer amb una patata original i fer-te allà. Tu imagina't allò quan traies arrels, no? Quin fàstic. Per sort ho van actualitzar i van fer alguna més xulo. I encara es ven, Perquè Mr. Potato, jo en tinc a la botiga i encara hi ha gent que te'l ve a demanar. Madelman. Tu t'agradaven? Bueno, és que els Madelman no és molt de la nostra època. A mi no em va pillar. Clar, són els Prezi Joe, Jo tampoc, sé que al meu germà sí que li agradaven molt, però jo no vaig arribar ni a heretar Madelmans, es van quedar per al camí. Jo és que si jo tampoc em vaig tenir directament Playmobil. Jo era, casa meu, Playmobil. Tot sempre Playmobil. Jo odio els Playmobils. A mi em passa molt Lego. Amb aquell somriure i amb les manetes així, no? Sí, en canvi, bueno, els Lego tampoc tenen una gran cara i la mà també és així. És que els Legos, quan una vegada ho construeixes, què fas després? Res, no es pot jugar, ho fas així. I en quin moment vas dir, ostres, a tots ens agraden els joguets, les joguines, fins a certa edat, però tant com per dedicar-li tot un canal o dedicar-li part de tot el teu temps lliure, quan va sorgir l'esporna de dir, ostres, vull parlar d'això? Pues va ser, hi ha un moment clau, jo em vaig anar a viure fora per feina. Jo vaig estar treballant a Anglaterra i a Irlanda. I quan vaig estar fora em vaig enyorar molt. I no només vaig enyorar la terra, sinó les coses que m'agradaven quan era petit, tot allò. I quan vaig arribar, era una bona feina, vaig arribar a Sabadell altre cop, vaig dir, vaig a començar a recuperar totes aquelles coses que vaig perdre. Fixa't, te'n recordes això són els conillets de Duracell? Jo recordo l'anunci, no sabia ni que s'havia fet realment. Sí, es van arribar a fabricar, aquests són molt grans, però es van arribar a fer de mida petita i hi ha diversos models. Alguns són difícils d'aconseguir, t'he de dir, i es regalaven quan compraves caixes d'aquelles gegants de piles. Industrial, no? Vinga. Sí. El museu va obrir les seves portes l'any 1982 i aquí tenim més de 20.000 peces, totes joguines, disfresses, però només estan exposades 4.000 d'aquestes. O sigui que imagineu el fons que tenen amagat dins el magatzem. Cases de nines, que això seria el col·leccionisme dels nostres avis i besavis, segurament. Tu què en penses? Perquè hi ha gent que li fa angúnia. Tot el que sigui nines, miniatures i cosetes aquestes, hi ha gent que li fa angúnia. Ja, és que per mi, a mi he de dir que no m'agrada molt. A mi m'agradava tot això, tots els decorats, el que parlàvem dels Playmobils, per treure tots els ninos i jugar amb els meus a dins. O sigui, jugar amb els meus ninos de PVC, o ninos de goma, que se li ha dit tota la vida, jo utilitzava tots els decorats per això. Però els originals, tots fora. A mi, saps què em passa? Que no m'agraden les coses que han d'anar aquí i no es pot tocar, saps? O sigui, com un Lego, no? Sí. És que el Lego ha d'anar muntat així i prou. Pues als Playmobil li passava el mateix, no? Ha d'anar tot aquí i no es pot tocar. I era... Jo tinc una norma que és tot l'actual sobra. Llavors, Home, no, però no té sentit. Si és dels 90 cap enrere, no sobra. No, però tindrà més valor. Si és el moment, el compres al moment i no sobra, tindrà més valor. O no, perquè això no valdrà res. Depèn de què. Jo et dic, si ha aguantat 30 anys en un blister, pot seguir aguantant. O sigui, no sóc jo ningú per obrir-ho. Depèn. Jo, si és una edició numerada, no ho toco. Hòstia. No puc. O sigui, va contra mi. Si va numerat, vol dir que és una cosa que s'ha de mantenir tal qual i no utilitzar-la. Ja, però les joguines estan per jugar, no? Depèn. Però és que ja no parlo només de joguines, parlo de coses que dius, hòstia, això és únic. Com per exemple? Mira, les bambes de les Tortugues Ninja que he rebut aquest Nadal. No te les posaràs? Em fa molt de mal. No. Numerat, edició especial, només passarà un cop a la vida. La sé estrenar, la sé fer que trepitgin carrer, a mi em sap greu. I això del maquetisme,
les miniatures i tot això no hi ha centrat, no? No perquè tot el que sigui construir amb les meves mans... No se't dona bé? No se'm dona bé. O no t'agrada? No se'm dona bé. Soc molt maldestre. O sigui, jo sempre ho explico, jo no sabia ni muntar les capses del McDonald's. Te'n recordes que abans eren un escenari? No sabia mai. Llavors, no se'm dona bé, no passa res. Se'm dona bé dibuixar, però construir coses amb les mans no. Llavors, em sembla xulo de veure una vegada fet, però no. Com a molt un escalèstric i ja està, de tot. I aquesta està guai perquè tenim el circuit d'aquí, que arriba també fins allà, però és que tota la sala passa aquest tren per la Via Verda i dona tota la volta, que és una cosa que m'ha encantat 1000 vegades, seure'm allà i anar veient com passa el tren. Que això dels trens és un submón que si t'hi fiques no te l'acabes mai. Sí. Però no entenc per què hi ha aquesta fascinació amb els trens, perquè mira que hi ha 1000 vehicles. Però el tren... El que no sabíeu és que on està ubicat aquest museu en realitat és un hotel, l'antic Hotel París. Aquí va haver-hi una mort molt misteriosa que en vaig parlar al meu anterior vídeo del cementiri de Figueres. I des de llavors s'ha reformat i s'ha convertit en aquest espectacular museu que està just al centre de Figueres, al costat de la Rambla i al costat del Museu del Guim. O sigui que és una visita obligatòria si vens a la ciutat. Jo he tingut moltes ganes tota la meva vida de fer un donatiu aquí i jo crec que donaria el peluix de les Tortugues Ninja. Però ja no té bandana, no? No. Està ja... Però aquest jo crec que seria el que jo em faria més il·lusió de donar. Aquest cavall jo l'he tingut tota la meva vida a casa. El tenia el meu pare. Va ser l'únic regal gros que va tenir... Així, d'aquest tal qual. tipus? Tal qual. I jo, quan anava a dormir, a la meva habitació i volia anar a fer pipí per la nit, al final del passillo, sota una finestra, hi havia això. I quan queia tormenta, veies un cavall així mirant-te, amb la il·luminació dels llacs, feia molta por. Home, jo he rigut amb aquest gat. Però aquest és un dels símbols al Museu del Joguet. Sempre surt a totes les fotografies. Ara ho estic començant a aprendre amb la nena el funcionament del món Nina. Jo no en sé, però n'he portat al canal gent que en sap perquè m'il·lustri i per aprendre. Llavors jo vaig descobrir el món Nancy, que les tenim aquí, o les Xabel, el món Pinipon i coses així, que dius, no m'interessava res, però darrere tenen una història molt xula, no? Per exemple, la Xabel era una còpia d'una nina japonesa, de Tomi Takara. Llavors, clar, és flipant saber que a Espanya es va fer una nina imitant a una japonesa, però que ha arribat a tindre quasi més recorregut, no? Això sempre m'ha fascinat, mai ho he entès, la fascinació que tenen els infants per tenir això, el seu rentaplats, el seu assecador, que dius, però són coses del dia a dia, per què vols... I avorrides. Clar, no? Quina fascinació hi ha amb això? I la meva filla em flipa perquè es pot passar una hora jugant a una cuineta i dic, però qui hi troben? Perquè jo mai vaig jugar amb jocs que imitessin la realitat. Jo sempre buscava coses que no poguessin passar. Ja, però per exemple, tu no tenies tractors i coses així? No. Vale, jo no em vaig tindre, però els tractors i excavadores i coses així els agrada molt als nens, que jo dic, però què era divertit jugar a treballar? A treballar. Jo recordo la meva iaia, que tenia nines d'aquestes, i a ella li semblaven supermaques i li encantaven, les tenia allà al llit, i a mi de petit em feien una por i li encantaven, no? I suposo que era el que havien tingut i el poc que tenien, no? I no li veien aquest rotllo creepy que li veiem nosaltres. Clar, jo veig aquesta Lensitori d'Itàlia i t'està fonent amb la mirada. Mira aquesta nina. No, sí. Aquí ja tots els avantpassats al Cinec 5 fins a arribar al Cinec 5 castellà al final. Les ganes de crear històries simplement moguent una manivela i comença fascinat des del principi dels gens capturar la realitat i poder-les repetir tant com vulguem. Sí, això és una passada. Ja t'ho he dit, que una de les meves coses preferides són els dibuixos animats i veure com es podien fer dibuixos animats de manera, tot ja veus, amb 4 coses
i fer moviment i fer que uns dibuixos es moguessin em sembla increïble. O sigui, de fet, de petit, tota aquesta part, sempre que trobava el típic en una fira o en alguna exposició, una cosa d'aquesta, em quedava embobat perquè m'encantava. M'encantava els moderns i com s'arribaven a fer, no? Que al final són il·lusions òptiques i moure una mica quatre coses. Cinexin és una de les coses com més així bàsiques i més xules, És un regal, un d'aquests regals de Reis que me'n recordaré sempre, Però a sobre és això, és que tampoc és una joguina ben bé. És un electrodomèstic, entre cometes. Sí. Però ha passat i ha marcat la infància de moltes generacions, ja. Sí, però és que, bueno, com jo, que ens agraden tant les pel·lícules i el cine, tu imagina't, a mi em van regalar el cine, el Supercine, de petit, i de gran, ojo, no tan gran, em van regalar un VHS perquè anés al quarto a veure pel·lícules perquè monopolitzava la tele sempre. O sigui, directament em van regalar el VHS i em van dir nen, al teu quarto perquè no ens deixes veure la tele. I una altra cosa, que això sí que també, no sé si passa a tot el món, però aquí a Catalunya, això de els putxinel·lis i de més... Les titelles, Jo em vaig tenir un de teatre de titelles i feia les meves pròpies obres. Me'n recordo que amb els meus cosins, sobretot per Nadal, quan ens juntàvem, muntàvem això dels putxinel·lis i doncs ens encarregàvem d'entretindre els més petits amb putxinel·lis. Però eren aquells que eren el llop, la caputxeta, la ventafocs, eren aquells putxinel·lis que eren de plàstic. Això ja és més pro. Els mags sempre ha sigut una cosa que m'ha fascinat. Jo sóc incapaç de fer res amb les mans d'aquest estil, però aconseguir crear il·lusions i fer creure a la gent coses que són impossibles em fascina. Però, i tu ets dels que li agrada saber el truc o no? A mi sí. A mi no. A mi sí. A mi no, jo no vull saber el truc mai. Perquè a mi, com tota la vida, vull saber el per què. I fins que no aconsegueixo entendre-ho, veig una explicació lògica, em ratlla molt no saber-ho. O sigui, em fascina que em sorprengui, però després, un cop ja l'he vist, vull saber per què. Doncs no, a mi no m'agrada saber el truc. M'agrada que em sorprengui, m'agrada pensar que és màgia i ja està. Una de les coses que fa més especial aquest museu és que no només tenim joguines a totes les èpoques, a totes les classes, sinó que hi ha joguines que són estrelles. Com, per exemple, l'osset de peluix de Salvador Dalí, que és aquest. És Don Osito, que s'ha convertit ja en tot un mite. O fins i tot tenim peces de García Lorca. O sigui que ja veieu que, a banda de famosos, hi ha els subjectes més preuats durant la seva infància dels famosos. Saps? Els típics llibres que hi ha fotografies d'aquests tipus de robots m'encanten. El rotllo aquest que són com les pel·lis dels anys 50 i tot això, em sembla superimaginatiu, em sembla tot això s'ha perdut, tota aquesta... Però a veure, dissenys guapos no eren. Sí que són guapos, sí. No són guapos. Mira aquest groc. Són complicats de veure. Mira, abans també que em parlaves de joguines que mai em van portar i pendents, el robot Emilio era un dels meus eterns pendents i aquest el tinc a casa, el tinc allà a una cantonada mirant-me cada dia i... A mi em donaria mal rotllo, però bé. És superxulo, m'encanta. M'encanten els robots amigables, m'encanten. Mira quantes coses de Mickey, És que Mickey potser és un dels primers grans personatges que es va vendre a marxandatge a l'engròs. Sí, és que Disney va ser molt llest en això. Sí, va saber comercialitzar molt bé el seu personatge, ja ho diuen, no? Que Walt Disney era millor... Empresari? Empresari, no ben empresari, però era un geni del màrqueting, més que dibuixant. Al final, els dissenys els feia Pikework, que era un altre, i ell va saber mercantilitzar-ho tot i fer-ho famós. I això no se li ha de treure el mèrit. No. I els ossos, que és una cosa que tampoc passa de moda mai. Canvia els dissenys, canvia el que tu vulguis, però sempre tot nen ha de tenir... Doncs mira, a Winnie the Pooh, tu saps que és una de les franquícies de Disney que més li funciona. O sigui, fent merchandatge, és de les
que funcionen millor, Winnie the Pooh. No passava molt bé. Doncs bé, ja va sent hora d'anar recollint, perquè se'ns ha passat una estona grossa, em semblava que no ho donaria així, i hem vist de tot. Sí, és que les joguines, jo què sé, a mi m'encanten, és que espero que no es perdin mai. Mira que hi ha molta electrònica, hi ha molts mòbils, però espero que les joguines sempre estiguin allà i encara que sigui canals com el meu, els mantindrem vius com es puguin i almenys, no? Sí, les joguines jo crec que mai s'acabaran de perdre del tot, perquè infants sempre n'hi haurà i tindran ganes de jugar i tenir alguna cosa palpable. Això no es perdrà. Però sí que veurem cap a on evoluciona tot plegat i si dintre uns anys aquí tindrem Super Things o què tindrem al Museu del Joguet. Sí. Clar, perquè els temps canvien, però les joguines sempre hi són d'una manera o d'una altra. Víctor, espero veure't ben aviat i ja sabeu, si no el seguiu, seguiu-lo a Nostàlgia Pop. Doncs res, moltes gràcies, Jacint, per portar-me en aquest museu que feia molts anys que no venia i m'ha agradat tornar-me a retrobar amb totes aquestes joguines, part de la nostra infància, perquè igual que la meva és teva.